quan pensem en totes les teories de la conspiració, hem de pensar que quan hi ha una crisi de legitimitat brutal, quan hi ha una crisi de representativitat i quan hi ha una crisi política, però també mediàtica, és a dir, quan tu t'apropes al CIS o t'apropes a alguns estudis sociològics i veus que els polítics, la política i els partits polítics en general ocupen les primeres places en els principals problemes per als espanyols, però també la qüestió mediàtica, veiem que segons Reuters Institute o Oxford, la Universitat d'Oxford, en l'estudi que trauen, només el 74% dels espanyols creuen en mitjans de comunicació tradicionals, això apunta que quan tot és mentida, o quan aparentment tot és mentida, qualsevol cosa pot convertir-se en veritat. I així són entre les teories de la conspiració. I creure, comentàvem a la taula, el meu influència de referència o aquell algoritme que m'ha tret precisament de que volia escoltar, que és un poc el viatge de confirmació que tots tenim i que quan només escoltem aquesta bambolla d'eco, que són les xarxes socials, ens van retroalimentant.